Bé, jo crec que, com ja sabeu que alguna vegada ho hem dit, primer hem de donar mèrit als rivals, primer perquè l'Olot és un equip que ve jugant 4-4-2 durant tota la temporada i avui, doncs, o per estratègia operativa o per baixes, perquè realment tenien les baixes d'Héctor Simón i de Traoré, doncs han reforçat el centre del camp amb tres jugadors, amb dos jugadors per fora molt, molt, molt ràpids, com Gato i com Bigas, i han organitzat un replegament molt baix. I és un context que tampoc ens l'hem trobat gaire nosaltres aquesta temporada, no? Equips que facin un replegament tan baix, i crec que estic content de que l'equip ha tingut personalitat per intentar jugar, per generar, per fer atacs llargs, per trobar joc interior, per trobar joc exterior. Crec que ens ha faltat verticalitat, ens ha faltat verticalitat. I en el moment que hi ha hagut transicions, jo crec que l'Olot ha sabut trobar bé el joc per fora, han arribat bé i potser el primer gol crec que és el que més mal ens ha fet, perquè ha sigut una situació que no hem defensat bé. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que encara s'ha pronunciat més el que l'Olot avui proposava, i s'ha pronunciat més, doncs, que nosaltres potser sí que fóssim encara una mica més precipitats per voler guanyar, per voler fer un bon partit, per voler agradar, perquè és una mica l'objectiu que tenim. I això, doncs, ha fet que el partit s'obrís i crec que inclús tingués més ocasions l'Olot que potser nosaltres de guanyar el partit. Sí, s'ha donat molt a la primera part, perquè creiem que era un aspecte en el que se li podia fer mal a l'Olot, perquè és un equip, doncs, que dintre l'àrea, doncs, té dificultats en situacions de centres laterals per molts motius, i hem intentat provocar uns centres laterals des dels laterals, pròpiament dit, no? Sobretot la primera part, jo crec que hem tingut bastantes situacions de segona jugada, o inclús algun remat crec que hi ha hagut de Bargual, el seu del pal, em penso. I hem intentat explotar una mica més aquesta situació, però crec que no hem explotat bé la del moviment de puntes. Es trobaven massa còmodes venint a rebre els espais lliures que hi havia entre interiors i centrals, i ens ha faltat, jo crec, aquesta verticalitat, perquè hi ha moltes situacions que els migcentres no... Marroca no estava pressionat, Àlex Serrano no estava pressionat, i podíem haver trobat aquest espai a l'esquena, però ens ha costat interpretar-ho. Bé, jo crec que els que heu vist el filial aquesta temporada sabeu que creiem que no és un filial de rendiment, és un filial que se li exigeix un rendiment al present, evidentment, però és un filial de futur, o de futur no massa llunyà. I en aquest sentit, doncs, evidentment que ja es comencen a veure jugadors que estan destacant, que estan fent un bon treball, però en partits com avui també s'ha vist que aquests jugadors, doncs, també tenen dificultats si no rendeixen al màxim nivell, i és, jo crec, que una de les mostres del partit d'avui, que se li dona tot el mèrit al rival, que ho ha fet molt bé i ens ha generat perill, cosa que aquí a casa no ens havia passat en molts partits, però nosaltres hem de donar el màxim nivell tant de concentració com d'aplicació de conceptes, perquè és que si no s'aconsegueixen punts, i tots els punts que hem aconseguit aquesta temporada han sigut per això, per explotar al màxim el nivell de model de joc. Doncs bé, creiem que Àlex Serrano ha participat moltíssim, tenint molt recorregut, tant ofensiu com defensivament. Estava jugant condicionat amb una targeta des de l'inici de la primera part gairebé, un aspecte que ens ha penalitzat molt durant tot el partit, rebre targetes tan o carregar-nos tant de targetes a la primera part, quan tampoc hi havia accions tan clares, no? I en aquest aspecte buscàvem, doncs, un jugador més fresc, un jugador que ve de competir bé, tot i que la setmana passada no va jugar, amb Borja, i ens donés aquesta fluïdesa, no? De donar continuïtat, de no tenir pressa, d'intentar tenir molt la pilota i que no generessin aquestes transicions que s'han donat. Saps el que penso de les baixes? Si no està Lluís, jugarà un altre i tindrà l'oportunitat de mostrar-se, amb la qual cosa no hi penso, això. Ho valoro molt positivament, però sobretot a nivell individual. Els entrenadors moltes vegades podem plantejar el que pensem o el que creiem, però si individualment els jugadors no tenen ni el talent ni el compromís per fer-ho, moltes vegades estem bastant, bastant lligats. En aquest aspecte, jo crec que aquest equip té compromís i té talent, i en aquest aspecte crec que hem sabut adaptar-nos, però sempre partint del que acabo de dir fa una estona, que hi hagi màxima exigència i màxim compromís. A partir d'aquí, doncs, hem sabut adaptar-nos a molts contextos, molts, molts, i això ha fet que també, a part de créixer els jugadors individualment, que era l'objectiu d'aquesta plantilla, aquesta temporada, haguem fet punts, i encara hem d'aconseguir més. I crec que a mesura que arriben aquests partits finals i tu tens aquesta sensació de no jugar-te ja res, perquè és qüestió de jornades el fet de salvar-te, no? De mantenir la permanència, o aconseguir la permanència, crec que li donarem encara més valor,
perquè arribar a aquestes últimes jornades amb un partit com avui, amb el que podia haver-se proposat, tenir una distància molt curta de puntuació, doncs potser no haguéssim sabut jugar el partit. I estic content i crec que la valoració l'hem de fer al final, l'hem de fer individual i l'hem de fer col·lectiva, però la sensació està sent bona i de satisfacció personal a nivell de cos tècnic.